Pugem al Canigó com cada any amb aquesta flama que crema des de 1964, guardada durant l'any al Castellet de Perpinyà. La regenerem en aquest mateix cim amb feixets de llenya portats de tots els racons dels països catalans, cada vigília de Sant Joan, i la repartim després de nou per pobles i ciutats per encendre les fogueres que il·luminaran de forma efímera en revetlles plenes de festa i alegria. Regenerem aquesta flama a les portes de la Festa Nacional dels Països Catalans, en la que més que en cap altre moment de l'any ens reafirmem com un sol poble i una sola nació, per reconèixer-nos en la mateixa llengua, en la mateixa situació d'opressió per part d'altres estats, en la mateixa història i cultura, ja que només així avançarem en el camí que ens ha de dur a tots, catalans del nord, del sud i de la resta de territoris dels països catalans, voluntat comuna d'assolir la plena llibertat cultural i nacional. Des de les entitats que organitzem aquesta cerimònia i creiem que en representació de la gran majoria, si no tota la gent que estem aquí, volem manifestar el nostre rebuig i la nostra condemna a l'actuació autoritària i repressiva del govern estatal, del govern espanyol. Voldríem tenir un moment molt breu per recordar Jordi Mateu i Lliró, un company d'Igualada que ha pujat innombrables vegades aquí dalt del Canigó. En Jordi Lliró ens va deixar fa un parell de mesos i creiem que haguera estat molt content que haguéssim tingut aquest moment de record per ell avui aquí dalt. Com a representant del grup pirinenc excursionista nord-català i del casal del Conflent, vull dir que ens alegrem de compartir el relleu de la pujada de la flama al cim del Canigó amb Òmnium Cultural i totes les entitats aquí presents. Així demostrem l'afecte i l'interès que porten els catalans del nord i els del sud a la muntanya sagrada per a tots els catalans. La flama no és propietat privada de ningú. Aquesta tradició mereix tota la solemnitat que convé, però al nostre entendre no ha de transformar-se en una festa únicament folklòrica. Nosaltres creiem que la flama del Canigó, entesa com a projecte plural i participatiu de la societat civil i de les entitats culturals i esportives que la componen, és un símbol molt potent de la voluntat indefectible de tots els catalans de defendre la llengua, la cultura, les tradicions i l'identitat nacional del poble català dins el seu conjunt solidari. Visca la flama del Canigó, solidaritat amb els processats, els exiliats i els empresonats. Visca Catalunya lliure, visca els països catalans. Visca! El missatge d'enguany ha estat escrit per Jordi Cuixart des de la presó. Tot un futur per començar. Avui renovem la flama gràcies al compromís granític de la societat civil, l'autèntic motor d'un poble sempre en moviment. Un agraïment infinit a totes les entitats que la fan possible. La flama del Canigó, que germana els països catalans, és un símbol d'esperança en el futur. Ens demostra la capacitat del poble català
d'unir-se en moments difícils i anar sempre endavant. Com el 1966, quan malgrat la dictadura franquista va arribar per primer cop al Principat de Catalunya. Enguany, davant el retorn de la injustícia autoritària i la suspensió de l'autogovern de Catalunya, seguim mostrant a Europa i al món l'anhel irrenunciable de viure en pau i llibertat. Com més foscor ens volen imposar, més il·lusió tenim perquè la llum de la flama arribi a més i més gent. La cultura sempre ha sigut una eina de transformació social. La cultura amara ciutats, barris i pobles definits per una diversitat que ens enriqueix i fa forts, amb la plena convicció que el camí l'hem de fer junts i tindrà sentit si decidim el destí plegats. Visca la flama del Canigó, visca la cultura i visca els Països Catalans. Visca! Visca la terra! Lliure! Catalunya triomfant, tornarà a ser rica i plena, endarrere aquesta gent, tan bufana i tan superba, bon cop de fals, bon cop de fals, defensors de la terra, bon cop de fals. Un any més som al Parlament de Catalunya per rebre la flama del Canigó, aquest símbol dels Països Catalans, que és símbol d'un passat, d'un present i d'un futur per compartir. El foc és un element indestriable de la cultura popular catalana. És la flama d'una nació completa que malda per persistir malgrat els intents de fragmentar-la. Aquesta mateixa flama encendrà avui les fogueres d'arreu del territori. I aquest any la flama té més missatge que mai. Tota la càrrega simbòlica del foc avui pren més força. La flama és la imatge d'un poble viu que no es rendeix en la foscor, d'un poble que fa front a la repressió de la manera que sap fer més bé, amb el somriure d'una societat orgullosa de la seva diversitat, amb una festa que aglutina absolutament a tothom.